Ah, vols més ràpid? No, més. Bueno, com anem més ràpid, més notes. Podria fer algun sol. De moment no, eh? De moment anem fent. No ens fliquem, no? No, és que ja pot ser igual. Vale, va. Ja està gravant. Sí. Està bé. No cal escopar-hi, deixo ja. Després ja tallaré i ja... Només... Ai, però que les vocals no